Benvinguts a Ro Ràpid, ressenyes ràpides per Rolers Empresa. Avui, friquisme roler al sud d'Anglaterra. A Bath, al 39 de Gay Street, entre la Jane Austen Center i la Mary Shelley House, hi ha el Thirsty Meeples, una botiga de jocs i cafeteria on es poden llogar taules per jugar-hi. Tenen un assortit més que acceptable de jocs indie. A Oxford es nota que és una ciutat universitària i hi podeu trobar Hoyles, al 71 de High Street, una botiga amb una prou acceptable lleixa de rol, i una altra Thirsty Meeple, al 97-98 de Gloucester Green. A Salisbury, en ple centre de la ciutat, hi ha el New Realities Gaming, una botiga de jocs de taula i cartes col·leccionables molt ben portada. Llàstima que tinguin poc rol. El podeu trobar al 28 de Market Plaza. I finalment, a Poole hi trobeu Entoyment, al 27 de Harwell Road, tota una nau industrial dedicada al friquisme, que obre cada dia de la setmana, amb cafeteria, un munt de taules per jugar a qualsevol wargame que us pugueu imaginar, i un racó enorme dedicat als jocs de rol. No us la podeu perdre. I com a afegitó, altres coses friquis per anar a visitar al sud d'Anglaterra. Us recomano, primer i més important, la tomba del mestre Tolkien, al cementiri de Wolvercote d'Oxford. Imprescindible, rendiu-li honors. També tenim l'església de Sant Ewer, de Stow on the Wall, on a la part del darrere hi ha la porta en què es va basar Tolkien per fer les portes de Durin. I finalment, Stonehenge, un dels principals Nexus Points de Riffs d'Anglaterra. Fins aquí la ressenya.